Aquest cap de setmana es celebren eleccions al País Basc. Ja des de fa molts anys, l'esport basc ha estat polititzat, tot i que altres cops han estat els esportistes que s'han polititzat de forma voluntària. És un tema molt complicat, ja que ofereix moltes sensibilitats, però aquesta politització és una realitat. El futbol basc s'ha relacionat íntimament amb la política ja des dels seus inicis. Tant l'Atlètic de Bilbao com la Real Sociedad van ser acollits pel nacionalisme basc com a símbols de la seva causa. Especialment l'Atlètic, tot i que el 1928, per exemple, la Real va arribar a la final de la Copa del Rei, que perdria després de 3 partits amb el Barça, i el poeta Gabriel Celaya faria una oda a favor dels jugadors bascos i a la raça basca en general, a la vegada que criticava el poema de Rafael Alberti favorable al Barça i referent també a la mateixa final. Parlar de raça basca era molt freqüent durant la primera meitat del segle XX. Només cal mirar el discurs del fundador del PNB, Sabino Arana, un discurs que travessa el llindar de la política correcta quan parla de races. Era un discurs visceral que va trobar el seu gran estàndard en l'Atlètic Club de Bilbao. El fet que l'Atlètic jugués només amb futbolistes bascos o futbolistes formats a la casa, fet que passa a partir del 1919, el va convertir de seguida en un estàndard del nacionalisme basc. De fet, el primer lehendakari del PNB, José Antonio Aguirre, havia estat anys abans futbolista titular de l'Atlètic, jugant i guanyant finals de Copa. A inicis dels anys 30, un altre polític que estimava l'Atlètic, el socialista Indalecio Prieto, faria aquella frase tan coneguda de dir-li que li costava enfrontar-se políticament a un home, Aguirre, a qui recordava dels cromos de futbol. Curiosament, quan la selecció espanyola es va estrenar el 1922, 7 anys després de la selecció basca, que s'havia estrenat el 1915, ho va fer amb 13 jugadors del País Basc a les seves files. Encara més curiós és que l'autor del primer gol important en la història de la selecció espanyola fos Vilaustegui-Goitia, un jugador de l'Atlètic que solia animar els seus companys en basc i militava al Partit Nacionalista Basc. Aquest gol, clau en els Jocs Olímpics del 1922, va donar peu al naixement de l'expressió fúria espanyola. I curiosament, l'autor era un nacionalista basc. Durant la Guerra Civil, els futbolistes bascos es van dividir. Majoritàriament, però, van fer costat a la República i alguns, fins i tot, perdrien la vida al front. Els principals futbolistes de l'època formarien part de la cèlebre selecció basca que va fer una gira per mig món per recaptar diners per a la causa republicana. Molts d'aquests homes no tornarien mai a casa després de la guerra. Abans del conflicte, doncs, el futbol basc ja va ser polititzat amb aquella recordada selecció dels anys de la guerra. Molts dels seus jugadors eren homes que militaven en el nacionalisme, tot i que també havien ajudat a fer gran a la selecció espanyola. No fa tant, en un comunicat, ETA afirmava que el futbol és contrari als interessos del País Basc, ja que integra dins Espanya. I és que la relació entre els futbolistes bascos i la selecció espanyola ha estat des de sempre ben estreta, amb gols tan importants com aquell de Vilaustegui-Goitia el 1922 o el d'una altra llegenda de l'Atlètic Club de Bilbao, Telmo Zarra, el 1950 en el Mundial contra la selecció d'Anglaterra. Oficialment, cap futbolista basc s'ha negat mai a jugar amb la selecció espanyola i alguns nacionalistes de pro, com Javier Clemente, han afirmat que els bascos sempre s'han trobat molt bé dins de la selecció espanyola. Jugadors pro com Mikel Aramburu de la Real Societat sí que ha afirmat que si algun cop l'arribessin a convocar, segurament es negaria. Ben curiós és el cas de dos llegendes de l'Atlètic de Bilbao i de la Real Societat, els capitans Sergio Poríbar, el porter, i Ignacio Cortabarría, els protagonistes d'un incident molt conegut a la vella Estadi Atocha el 1976, quan poc després de la mort del dictador Franco van sortir a la gespa mostrant per primer cop en públic una bandera basca, una icorrinya. Iribar va jugar gairebé 50 cops amb la selecció espanyola, però rumoreja que un cop arribada a la democràcia li va demanar al seleccionador, que llavors era Laszlo Kubala, de no anar a jugar més. És un tema del qual Iribar no li agrada parlar massa, com tampoc li agrada parlar de que formés part de l'equip fundacional d'Herri Batasuna el 1979. Iribar, nacionalista des de sempre, per exemple, va donar els beneficis econòmics al seu partit d'homenatge de comiat per l'elaboració d'un diccionari en basc sobre termes esportius. El cas d'Ignacio Cortabarría de la Real és bastant semblant. Defensaria la selecció espanyola 4 cops i es rumoreja que també es negaria a jugar un cop a arribar a la democràcia. Aquests dos casos estan molt ben explicats en el llibre La pàtria del gol, del periodista català Daniel Gómez. El posicionament polític de molts futbolistes bascos, doncs, no és cap secret. El darrer hivern, el 2008, els components de la selecció basca, per exemple, van negar-se a jugar un dels tradicionals amistosos de Nadal perquè volien fer-ho sota el nom d'Euskal Herria i no pas d'Euskadi. Euskadi seria només el territori de les tres províncies del País Basc i Euskal Herria inclouria Navarra i el País Basc francès. De fet, entre els convocats hi havia jugadors navarrassos, però aquesta decisió va generar molta polèmica. Era una declaració obertament política d'uns jugadors que, de fet, ja havien signat manifestos a favor de l'oficialitat de la selecció basca. El Partit Popular del País Basc, però, va entendre aquests actes com posicionaments polítics, recordant als jugadors que, si volien fer política, primer, haurien de manifestar-se contra la violència. El fet que els estadis de futbol bascos històricament no s'hagin guardat minuts de silenci per a les víctimes d'ETA, de fet, també ha estat motiu de fortes polèmiques.
Altres partits polítics també van criticar aquesta decisió de més de 100 futbolistes, ja que creien que era massa propera a les reivindicacions de l'esquerra abertzale. L'ombra d'ETA, doncs, també arriba al futbol basc. És especialment recordat el cas del jugador del País Basc francès Vicente Lizarazu, qui va fer públic que era extorsionat pels terroristes quan jugava a l'Atlètic de Bilbao i, posteriorment, quan ho feia al Bayern de Munic. Segons l'exministre socialista Juan Alberto Belloc, altres futbolistes haurien estat víctimes d'aquestes extorsions, pels seus casos, no haurien sortit a la llum. Els fundadors d'ETA dels anys 60 també consideraven el futbol l'equivalent al pai al circ dels romans i n'estaven en contra, però no deixa de ser sorprenent que un dels líders històrics d'ETA, Chomín, no només fos un exfutbolista amateur, sinó que celebrés els èxits de la selecció espanyola de futbol, ja que hi jugaven els jugadors bascos. El futbol basc, doncs, sempre s'ha mogut entre el nacionalisme basc i l'estat espanyol, amb jugadors posicionant-se obertament a favor de l'oficialitat d'una selecció basca a la vegada que feien gran a la selecció espanyola, noms com els Iribar o Javier Clemente. Alguns exfutbolistes, fins i tot, han acabat militant a l'esquerra abertzale, com l'exjugador de l'Atlètic Indica Guarrochenea, qui formaria part de la Mesa Nacional de Ribatasuna i seria processat pel jutge Garzón. I altres han rebut amenaces de mort d'ETA. Alguns directius de l'Atlètic no han volgut guardar minuts de silenci per les víctimes del terrorisme, però un altre va ser segrestat per ETA. Aquest segueix sent un tema realment complicat. Bo serà que arribi el dia en què tothom pugui defensar allò que creu, ja sigui amb la paraula o amb una pilota als peus.